Estimats, estimades, ja tenim aquí el quart capítol de la sèrie més seguida per internet, els pronoms febles, i avui parlarem del complement de règim verbal. Què és el complement de règim verbal? Doncs bé, un complement de règim verbal és un sintagma preposicional exigit com a complement per un verb que regeix una preposició. Compte, tornem-hi. És un sintagma preposicional, això ja ho tenim, és a dir, que va introduït per una preposició. I és un complement exigit, és a dir, que és un complement obligatori. Aquest verb no pot funcionar sense aquest complement. És exigit per un verb que regeix una preposició. I què és això? Què és un verb que regeix una preposició? Doncs són els famosos verbs de règim, i aquí en teniu uns quants exemples. Parlar de, riure's de, obligar a, acostumar-se a, confiar en, conformar-se amb, comptar amb, i molts d'altres. Què tenen en comú aquests verbs? Doncs sempre van units amb una preposició, sempre van seguits d'una preposició, i a més aquesta preposició sempre és la mateixa. Si veieu un verb lligat a una preposició, vol dir que és un verb de règim i que, per tant, exigirà, demanarà, no podrà funcionar sense un complement de règim verbal. Quin tipus de construccions poden integrar un complement de règim verbal? Comencem per un sintagma preposicional, per exemple. Fixeu-vos en l'exemple. Li costa acostumar-se a la casa nova. Això és un complement de règim verbal. Veieu que va introduït per la preposició a, i acostumar-se sempre va seguit, aquest verb d'aquesta preposició, acostumar-se a la casa nova, acostumar-se a fer això altre, sempre per la preposició a. També ens el podem trobar en forma d'una preposició més un pronom personal fort. Fixeu-vos en aquest exemple. La presentadora va parlar molt d'ell. Sí? D'ell seria un complement de règim verbal introduït per la preposició de, i el verb parlar, amb aquest sentit, en aquest significat, sempre va seguit per la preposició de. Parlar d'ell, parlar d'això, parlar del coronavirus, parlar d'una cosa o d'una altra. Evidentment, el verb parlar ens el podem trobar amb moltes altres accepcions. És un verb polisèmic, sí? Amb matisos de significat diferent. Parlar amb seria un altre verb de règim i tindria un matís de significat diferent. També ens el podem trobar en forma d'una preposició més una oració d'infinitiu. Els pares van obligar-la a estar callada. Estar callada seria el complement de règim verbal introduït per la preposició a i és un verb de règim. És una oració d'infinitiu, perdoneu. El nucli d'aquesta oració és el verb estar en infinitiu, en forma no personal. I per acabar, també ens el podem trobar en forma d'oració subordinada. Els professors confien que aviat tornarem a classe. Aquest que aviat tornarem a classe és un complement de règim verbal. Però, atenció, aquí no hi ha cap preposició. Com pot ser això? Doncs fixeu-vos-hi, això és molt important. Atenció, davant de la conjunció que, sí? Davant la preposició, la conjunció que, fixeu-vos en l'oració subordinada, els professors confien que aviat tornarem a classe, davant de la conjunció que se suprimeix la preposició. I fixeu-vos en aquest exemple d'aquí. De no ens hem recordat de trucar al metge, passaríem, si volem expressar el mateix amb una oració subordinada, passaríem a no ens hem recordat que havíem de trucar al metge. I fixem-nos que aquesta preposició, la preposició de, se suprimiria, no existeix abans de la conjunció que. De que és una forma incorrecta en català. No podem dir no ens hem recordat de que havíem de trucar al metge. No, la preposició diem que cau. No ens hem recordat que havíem de trucar al metge, però el fet que caigui la preposició no vol dir que deixi de ser un complement de règim verbal, sí? I que aquesta preposició segueix regint el verb. Seguim. Pronoms que substitueixen el complement de règim verbal. Si el complement de règim verbal està introduït per la preposició de, sempre el substituirem pel pronom en. Fixeu-vos en aquest exemple. D'aquest problema social no ens en preocupem gens. D'aquest problema social seria el complement de règim verbal i el substituiríem pel pronom en. D'aquest problema social no ens en preocupem gens. Altres preposicions, com per exemple a, amb, en, per, totes les altres preposicions, les que no són de, les substituirem pel pronom i. I fixeu-vos en aquests tres exemples. Qui contribueix a aquesta causa? Qui contribueix a aquesta causa? Aquesta causa seria el complement de règim verbal i contribueix una ONG. Hem substituït el complement de règim verbal a aquesta causa pel pronom i.
El segon exemple, en aquest projecte hi col·laboren diverses organitzacions. En aquest projecte seria el complement de règim verbal i l'hem substituït pel pronom i. En aquest projecte hi col·laboren diverses organitzacions. Els jugadors es conformen amb l'empat. Amb l'empat seria el complement de règim verbal. No s'hi conformen. L'hem substituït pel pronom i. Sí, fixeu-vos que aquests complements, aquests verbs regeixen les preposicions a, en i am. Com que no són de, els substituïm pel pronom i. Contribuir a, col·laborar en o conformar-se amb. I per acabar, compte, de vegades el complement de règim verbal no depèn d'un verb predicatiu, sinó d'un predicat no verbal. I què vol dir això? Ho entendreu amb els exemples. Fixeu-vos en aquest primer exemple. Els alumnes estan molt interessats en aquest article, sí? En aquest article, que és un complement de règim verbal, no depèn d'estan, sí? No depèn d'un verb predicatiu. Estan és un verb copulatiu. Depèn d'interessats, molt interessats en aquest article. Per tant, no depèn d'un verb predicatiu, sinó d'un predicat no verbal. Depèn d'interessats, però segueix sent un complement de règim verbals. Els alumnes hi estan molt interessats. Estar interessats en. Sí, com que no és la preposició de, substituirem aquest complement de règim verbal pel pronom i. I aquest segon exemple, no estem d'acord amb la proposta dels partits polítics. Sí? No estem d'acord amb la proposta dels partits polítics, amb la proposta dels partits polítics seria el complement de règim verbal, que dependria d'acord, de fet, no? D'un predicat no verbal. I com que la preposició és amb, ho substituiríem pel pronom i, no i estem d'acord. I això és tot, acabem amb unes activitats. Sí? Llegim aquestes oracions i fem la substitució pronominal. Podeu fer les vostres propostes als comentaris del vídeo. Les frases són: col·laboraràs en el recapte d'aliments? Oi que no t'oblidaràs d'enviar-ho? Quan passarem pel riu? Avui o demà? Ja han tornat el viatge a la Xina? Hem de substituir aquests complements de règim verbal subratllats pels pronoms corresponents, en funció de si aquests complements estan introduïts per la preposició de o per d'altres preposicions. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Moltes gràcies.